Comença al Teatre Principal la 14a edició de la Bienal de Teatre a Cegues dels grups de teatre de la 11. La primera obra que ha encetat el cicle és Sombras de Amor Prohibido de Belén Pérez Daza, posada en escena pel grup Orozud de Cádiz. Terrassa ha acollit l'estrena de la Bienal de Teatre. També es farà la cloenda dissabte dia 20 amb Botes de Sangre de Federico García Lorca a càrrec del grup Saboira de les Illes Balears. Durant tota la setmana, 10 poblacions catalanes acullen una obra de la Bienal. Al certamen hi participen una desena de companyies amb uns 125 actors, més de la meitat dels quals amb alguna discapacitat visual. En l'acte d'inauguració s'ha destacat els valors del teatre com a motor integrador i la feina feta per Terrassa per ser una ciutat accessible per a tothom. Lo que se puede hacer con trabajo en equipo, con constancia, con ganas de superación, en definitiva con entusiasmo. El arte nos iguala a todos. Nos iguala a todos a pesar de que tengamos otras capacidades. Para Terrassa, la celebración de la Bienal representa un reconocimiento al esfuerzo que estamos realizando por conseguir una ciudad accesible para todo el mundo, una ciudad sin barreras, donde las personas puedan desarrollar su vida plenamente i on la mobilitat no sigui un impediment. El grup terrassenc Eger Show, fundat el 2006 i amb una àmplia trajectòria, presenta una versió de la coneguda obra Ai Carmela, que es farà dijous a Castellà del Vallès. Els grups de teatre de la 11 acaben de ser guardonats amb el Premi Max Aficionat 2013 de la Societat d'Autors pel foment del teatre amateur, la creació de nous públics i la promoció de les arts escèniques. Aquest premi i la Bienal coincideixen amb el 75è aniversari de la 11 i el 25è de la seva fundació.